L'enginyeria mecànica és una disciplina apassionant perquè tracta de la matèria i de els objectes físics que podem construir, els productes que podem fer amb aquesta matèria. Per tant, va més enllà del que seria fer màquines, sinó mecanismes composats per sòlids rígids, la seva cinemàtica i la seva dinàmica, i a més també va del que serien els processos de fabricació, la mecànica dels fluids i la termodinàmica i els mecanismes tèrmics. Vaig escollir estudiar enginyeria mecànica perquè penso que és una de les carreres que més versatilitat té a l'hora de quan entres al món empresarial, i perquè crec que és una carrera que ajuda a assentar les bases de qualsevol branca que tu vulguis escollir un cop acabis la carrera. Quan vaig venir a les portes obertes, el tracte va ser molt bo i vaig veure que les instal·lacions valien la pena. Com a punts forts del Tecnocampus que valoraria com a estudiant seria sobretot la comunicació entre professor i alumne, la facilitat de que en qualsevol moment tu pots anar a fer qualsevol pregunta o dubte a un professor al seu despatx. Des de principi de carrera se'ns va donar la llibertat per entrar al laboratori en qualsevol moment i utilitzar-lo per el que nosaltres volguéssim, entenent-se que era per l'estudi, per el desenvolupament dels nostres coneixements. Bé, el Tecnocampus té un ventall de laboratoris complet. Hi ha tota una sèrie d'equipaments preparats per fabricació de prototipus que faciliten la realització de projectes i de pràctiques. Hi ha després també laboratoris per fer assajos de resistència de materials, assajos de propietats de les peces, i després també hi ha pràctiques específiques per casos concrets de transmissió de calor, mecànica de fluids, etc. Vaig començar les pràctiques a quart curs i ho vaig trobar per la bolsa de treball de la universitat, que penso que és una bona eina bastant ràpida i facilita molt la criba a les empreses a l'hora d'escollir un candidat. Va ser remunerada i la veritat és que a mi m'agrada molt l'experiència que vaig tenir a les pràctiques. I després també el treball de final de grau, que és un entrenament del que podria ser un projecte o un treball que un enginyer podria fer per una empresa, però dintre d'un entorn acadèmic i en molts casos, amb casos reals de projectes d'empresa. Bé, les sortides laborals de l'enginyer mecànic són molt més amples del que sembla. Evidentment, la sortida laboral és el disseny i assaig i càlcul de maquinària, però també el que seria el disseny de processos per fabricar aquests equipaments, la gestió de plantes productives i avui en dia cada vegada més empreses de serveis que ofereixen serveis de disseny, de càlcul, de gestió a altres clients i altres indústries. La meva projecció sempre seria una empresa on jo pugui fer un bé comú, pugui ajudar tant a persones i els productes o el servei que nosaltres oferim tingui un impacte sempre cap a millor al medi ambient. Desde Artec Robotics llevamos la marca de robótica colaborativa TM Robos, es una marca taiwanesa, segunda marca más importante dentro del sector robótica colaborativa a nivel mundial. Mi trabajo consiste en liderar el equipo de Artec Robotics, tanto en la parte de negocio como la parte técnica. Una de las cosas que valoro muy positiva de Tecnocampus es la parte de Bolsa Talent, que ofrece muchos trabajos para los estudiantes. Entonces, al menos en nuestra generación, casi todo el mundo salimos con un trabajo. En mi caso, en el último año de estudio, eché un currículum a una empresa que está situada dentro del parque empresarial del Tecnocampus y me ha ido bastante bien porque está al lado de la universidad. Es muy fácil, pues si quiero consultar algo al profesor, y también está bastante cerca de mi casa. En mi opinión personal, estudiar ingeniería es muy importante porque es el futuro. Como vemos que ahora cada día hay cambios, hemos pasado diferentes revoluciones industriales, ahora estamos en Industria 4.0 y para poder entender estos conceptos de Industria 4.0 creo que una ingeniería nos ayuda.